que han sido creadores de una canción que se quiere convertir en un referente en el mundo de las fallas. Dos falleros que, sin duda, con la ayuda de la Diputación, pues, han fet un poquet de història i volen deixar la seva història en la nostra festa fallera. Així és, enguany han preparat un CD d'Albaes, rondalles, cant d'estil i música de dolçaina principalment, i en una cançó, un bonus track que es diu No sigues ninot, que és la cançó que està tornant-se viral a les Falles 2019, que és la cançó de Falles 2019. I José és el dolçainer que aporta la dolçaina, que ja veuràs. Ninot o no? No, ninot no. Ninot és la broma i l'insult valencià, broma que gastem tots, quan algú fa així algo malament, no sigues ninot. Pues això és d'on partís la idea de la cançó, No sigues ninot. Estem escoltant la cançó de fons, una cançó, bueno, pues el tabal de la dolçaina, el tabal que mai pot faltar, no?, en la nostra festa. Hem intentat en esta cançó, i per això és per una de les coses que s'ha involucrat la Diputació de València, que sigui una cançó en els instruments autòctons valencians, que són el tabal i la dolçaina, i a part parlant en valencià, en paraules dels pobles i paraules que avui dia s'utilitzen hasta en la capital, com comboi, embolicar, paraules aixina de festa, i portant ixa unió de la dolçaina i el llenguatge al Montfaller. Sí, parlem de comboi, també hem de parlar de primera vegada, no?, perquè això està de moda ara, no? Primera vegada, així és, sí. Bueno, que toquem un poquet o no? Clar que sí, no? En directe, perquè això on se pot trobar? Es pot trobar, està regalant la Diputació a totes les falles de València i res, no es pot trobar en cap tenda ni en cap puesto. Lo que sí pots trobar-lo directament és el videoclip en el YouTube de Diputació. Pots entrar i buscar la cançó Falles oficial 2019 i pots trobar-la directament al YouTube de Diputació i sentir-la i posar-te l'argassal i el que vulguis. Però de totes maneres, tots els casals de València van a tindre un CD en tota la música fallera d'enguany, tot novetat, des que comença hasta que acaba tot, va parlant del pròlogo de tot lo que du lo que són les falles, tot el que porten les falles, a final de comptes. Com avui se fan al consistori municipal, nosaltres per primera vegada deixem en l'alcalde de Paterna per primera vegada, toca un poquet, 30 segons, i se n'anem fins al balcó, va.